Bé, estem en un barri obrer, en el qual nosaltres sempre hem treballat molt bé. Els últims 4 anys ha estat abandonat, no sé si pel fet de ser obrer, però la qüestió és que tenim un passeig que possiblement sigui més polit d'Eivissa i el més abandonat d'Eivissa, on no només s'ha fet el projecte que nosaltres ja teníem avançat quan el govern de Lourdes Costa, que ara està a Madrid negociant, d'una remodelació completa de dalt baix de tot el passeig, sinó que és que no s'han substituït ni les ratjoles. O sigui, que tenim un passeig a peu de mar, l'únic de la ciutat, i totalment abandonat. A part del que és el passeig, és problema dels barris que hi ha molta brutó, hi ha problemes de sanejament amb les aigües fecals, exactament igual que a la zona de Talamanca. Per qual cosa tenim les 2 platges del municipi amenaçades per no haver fet una mínima inversió. Nosaltres amb el Planer vàrem fer una inversió de canalitzacions i el Partit Popular durant aquests 4 anys s'ha oblidat no només de les canalitzacions d'aquest passeig, sinó de tot el barri en general. Figueretes jo crec que és un clar exemple de la mala gestió d'aquests governs que tenim de dretes en aquests 4 anys. Per una banda tenim, com ha dit en Rafa, un passeig marítim que està abandonat, un passeig marítim que ja teníem un projecte per arreglar-ho i el Partit Popular ha estat incapaç d'engegar i posar en marxa. Per una altra també tenim el problema que tenim a vegades en el litoral, en aquesta costa, en problemes en remors, en uns partibous que no se saben molt bé si són legals o il·legals, i els tenim aquí davant durant tot l'estiu fent remor i ocasionant molèsties a tots els veïns. I en tercer lloc tenim el problema que és un barri obrer, però també és un barri allà on hi ha molta immigració, una immigració que el Partit Popular també ha abandonat a nivell sanitari, deixant-los sense targeta sanitària, i tots són propostes que nosaltres duim dins del programa electoral. Per una banda, una sanitat una altra volta universal i gratuïta per tothom, també per als immigrants, acabar en les remors i aquestes molèsties que tenim en l'estiu, en control, que és el que ha de fer, i per una altra banda, lògicament, ajudar en Rafa Ruiz, que serà el pròxim alcalde d'Eivissa, arreglant la zona, sobretot el passeig marítim i tot el que hi ha d'arreglar aquí a Figueretes, per supost.